El parc motor de Castellolí aspira a convertir-se en el circuit de referència a Europa en les noves tecnologies aplicades al motor, com el vehicle connectat. Es tracta de cotxes amb moltes prestacions tecnològiques i de gestió de dades. Cotxes que s'obriran amb el mòbil, que tindran càmeres en lloc de retrovisors i que potser podran funcionar sense conductor són algunes de les característiques. Ser el circuit referent pels testos d'aquests vehicles és un dels objectius de la nova etapa que comença el parc motor després d'eixugar un deute de 7 milions d'euros i d'estrenar nou gestor. Recordem que Parc Motor té un circuit de velocitat per realitzar proves a càrrec d'empreses del motor i desenvolupar productes, una àrea de trial, un circuit de motocross i un espai pel ciclisme i la BTT. Avui això es visualitza, avui això significa que això comença a anar en marxa. I què millor que poder-ho fer a les portes d'aquest europeu de trial, què millor que poder-ho fer amb 3 noms propis del motor a casa nostra que venen aquí d'alguna forma a certificar que això està a punt i que això rutlla, i a més també avui expliquem al món, jo diria, que aquí s'han posat les bases, els recursos, les instal·lacions i també una mica d'acord perquè això surti bé. Aquesta instal·lació està al servei del motor de casa i que està al servei del motor del món. Hi ha gent que ja ho sap, així l'alcalde ja ho saben, però crec que encara ho hem d'explicar més, perquè això vol dir que Castellolí anirà bé, això vol dir que la noia se situarà al món, i això vol dir, i amb això acabaré, que el món del motor a Catalunya, que és un món que ens projecta el món en totes les disciplines del motor, en totes, no només està viu, sinó que té ganes de seguir creixent i de seguir-ho fent amb força. L'alcalde de Castellolí ha valorat positivament la nova gerència que tindrà Parc Motor. Com a administració el que fem és, amb tots els actius que tenim, és donar-los a conèixcher al món perquè ens vinguin les empreses, ens utilitzin i creïn economia al voltant d'aquestes instal·lacions. O sigui, que d'alguna manera els ajudarem amb el que puguem i més, que ho estem fent ara, fent missions empresarials i comercials arreu del món. Ja hem anat a Xina 2 vegades, hem anat a Canadà, hem anat a Mèxic, hem anat a Alemanya i anirem on calgui, perquè al final la instal·lació a nivell d'empreses està vehiculant gràcies també al suport que tindran de Cellnex Telecom, que porta tecnologia de comunicació i de dades i sensòrica pel tema del vehicle del futur, que és aquest vehicle autònom i connectat. Gràcies a aquest soci ens estem venent al món amb el tema de ser un circuit referent al tema del vehicle autònom i connectat. I per tant el tema del sector del motor és un sector global i s'ha de voltar. Des de la Fundació Catalana per l'Esport del Motor asseguren que la nova etapa del Parc Motor serà positiva per la noia. Esperem que tots aquests temes que han de venir a darrere d'aquest acord tenen una implicació directa a la comarca. Ara estava parlant amb Cellnex, m'estaven explicant projectes nous molt interessants en quant a tema de telecomunicacions i tota una cosa porta l'altra. O sigui, la infraestructura porta vents, els vents porten gent i vull pensar que tot això ha de repercutir a la comarca i esperem que sí sigui. No és la funció, i això s'ho vull deixar clar, la funció de la Fundació no és treballar perquè hi hagi la comarca, perquè la funció de la Federació és treballar per l'esport, però si gràcies a això, gràcies a la nostra feina, que és l'esport, o sigui, vull deixar-ho clar, la Federació Catalana de Motociclisme i la Fundació Catalana per l'Esport del Motor, la seva funció és promocionar l'esport a Catalunya. Per si gràcies a això ens beneficiem tothom, doncs benvingut sigui. Durant l'acte de presentació del nou gestor del Parc Motor i dels objectius que es marca a la instal·lació, també s'ha inaugurat una nova zona de restaurant al circuit.